Ràdio Sant Quirze presenta L'últim maig amb Òscar de la Riba i Lluís Ros. Bona nit, santquirzatencs, santquirzatenques, amics, amigues, estimats oients de Ràdio Sant Quirze. Un dilluns més, aquí a la ràdio que fa poble, en el programa de l'últim maig, programa de futbol. A la 90.9 FM també ens podeu escoltar a www.radiosantquirze.cat. Avui és el desè programa de la cinquena temporada i és una bona xifra també perquè tenim convidats especials que, bueno, el Gerard que ens està gravant via streaming a la televisió de Sant Quirze, doncs els podeu estar veient, després els anunciarem quan pertoqui. Però abans de tot també comentar que aquesta setmana és interessant tenint en compte doncs, que hi ha aturada per seleccions a la primera divisió per fer doncs un gran bloc del Futbol Club Sant Quirze, un club que any rere any doncs, va creixent, no? Ara mateix passen 2 minuts de les 9 i sí que és veritat que la primera para, però la segona no s'atura, Dani. De fet, tenim un partit en joc. Tenim un partit en joc a los Juegos del Mediterráneo, aquest Almeria Deportivo, el Deportivo que està a la zona alta. Minut 2 de partit, ha començat a les 9 i 0-0. També, Josep, a part de la televisió del Sant Quirze, amb Sports Live TV. Sports Live TV. També tenim les nostres, bueno, també tenim les xarxes socials de l'últim maig. Sí, les famoses xarxes socials, tenim Facebook i Twitter a LMatch1. Avui, doncs, llàstima l'absència del Joan i del Lluís, que no hi són. Hem recuperat el Josep aquesta setmana. Parlem de seleccions. Parlem de seleccions, sí. I, bueno, i ben tornat, Josep, què tal, com estàs? Bona nit. Bé, amb ganes de tornar. Ho trobava a faltar, eh? I mira que només han estat 15 dies, però es trobava a faltar. També, bueno, Dani, que abans t'havies presentat amb l'entrada de l'Almeria. Tu, bé, no? Tu també? Jo sóc un fixe aquí a l'estudi i sí, sempre que jugo a Sant Quirze estic allà. De fet, ho comentàvem fora de micròfons, el dia que fallis aquesta emissora, bueno, aquest programa se'n va... L'emissora no, però el programa se'n va una miqueta no arriba. L'emissora. Apareixerà un altre. Si jo me'n vaig, apareix un altre, segur. També, doncs, comentar que tenim el Carlos Cerqueda per fi també com a tècnic de so, que es reincorpora avui en el programa del dimarts i li enviem des d'aquí una salutació que està a la peixera, a l'altre costat. Doncs res, ara, entre tot plegat, anem a titulars. Caiguda lliure d'un Reus amb molts problemes. El Nàstic necessita solucions per sortir del pou. I el Futbol Club Sant Quirze es manté a la zona mitja de la taula. Des de Sant Quirze a tot el món. radiosantquirze.cat. Anirem pel lloc, vale? Començaré pel primer equip, però si vols, bueno, introduir també, vols parlar alguna cosa o algun matí, per exemple, si vols comentar el Cove... Futbol Club Sant Quirze. Doncs anem amb el Futbol Club Sant Quirze, l'equip del poble, i concretament doncs, avui tenim convidats especials, ja els havíem anunciat abans. Tenim a Juan Romero, míster de l'amatera del Sant Quirze, i l'Andrés Molina, entrenador de l'amater. Bé, teníem a veure si podíem tenir el Pizzo, l'entrenador del femení, però de moment no ha pogut venir. Bueno, primer de tot, bona nit als dos i benvinguts a casa vostra. Bona nit, moltes gràcies. Gràcies. Primer de tot, anirem per parts en aquest debat del Sant Quirze i començarem pel primer equip amb aquest empat del Prat B davant del Sant Quirze i d'aquest anàlisi del partit. No sé com el vas veure, Juan, si és un punt injust, merescut, com ho valores? Bueno, lo de merescut, injust i tal, moltes vegades perdem temps amb això i el resultat és el que és. Aquesta setmana, amb franquesa, crec que és un empat bastant just, és un resultat just. Potser ens va costar una mica més arribar a l'àrea del que veníem arribant o generar ocasions. Ens han tornat a no generar perquè realment a nivell defensiu no ens estan fent gaires ocasions, però sí que ens va costar una miqueta poder arribar en perill i per tant va ser un resultat jo crec que just. És a dir, en el sentit de que potser l'equip sí que combina molt bé, però en els metres finals a vegades és el que falta per definir. Però no definir, igual que potser altres partits ens ha faltat definir. Aquest dissabte ens va faltar arribar amb més claredat, generar més oportunitats de gol. Però bueno, és que cada partit és una història. Al final jo crec que tal com està la competició, en la que també els de dalt estan fallant pràcticament cada setmana,
treure un punt fora de casa crec que li hem de donar bastant valor. A més, un punt de valor, tenint en compte doncs, que encara esteu allà a la zona mitja alta de la classificació, tenint en compte doncs, que no hi ha un clar dominador d'aquesta lliga, no hi ha cap equip que es destaqui per sobre dels altres, i tenint en compte que vau sortir vius fent un trencaclosques en defensa perquè teníeu moltes baixes. Sí, a més el tema de les baixes doncs, ha sigut el partit on hem arribat més marmats amb el tema de les sancions i lesions, i per això al fin, jo crec que l'equip està en una línia que és bona, estic convençut. Jo sé que en aquest món quan un diu coses i no estan sustentades en els resultats doncs no li creuen, amb la qual cosa jo em sembla molt bé que, no, que en el fons hi hagi qui digui, bueno, ja estem amb la història de que si es juga bé o si es fan bé les coses, però jo sí que hi crec en el que estem fent i crec que aquest equip anirà cap amunt. Nosaltres ara tenim 7 punts, per exemple, amb el que és el playoff, que és una distància que pot ser important, però si nosaltres, per exemple, ara tenim 5 jornades per acabar la primera volta, jo crec que l'equip està preparat per arribar a final de primera volta en aquesta distància, 5, 6, 7 punts, i aquesta és una distància que un equip com el nostre, molt jove, molt nou, és una distància que jo apostaria molt a que la segona volta ho farem millor que la primera. Per tant, una distància com aquesta, jo crec que ens fa un equip que s'ha de tindre en compte per la segona tornada del campionat. Un equip molt jove, molt nou, i com bé havíem dit, s'havien de completar les peces d'aquest trencaclosques, i bueno, i aquesta ja pregunta més encara de per l'Andrés, també tot un privilegi de que jugadors del B, com per exemple l'Alcover, doncs estigui pujant, no només ell, sinó també Javi Torres, Marc Mérida, que aquesta feina ben feta des de, podríem dir, des del segon equip del Sant Quirze doni fruits per poder nodrir el primer equip. I Manu Palomas, que també ha estat amb ells a un partidet. Molt important això, no? Que quan necessiti una ajuda que tingui on poder tirar, i això és feina de tots, és feina de, perquè el Cudé ve del juvenil, el Manu Palomas venen des del futbol bàsic, això és perquè s'està treballant bé, arriben al segon equip i són importants al segon equip, i d'aquesta manera podem ajudar el Juan a aconseguir el que necessita. I realment és, per nosaltres és el més important, és això. És, per mi és més que una lliga, més que guanyar un campionat. Veure l'Alcoé jugant amb el primer equip, veure el Manu que va convocat, veure, és molt més important per mi que no passa qualsevol altre campionat, que per això estem, que és la nostra funció és aquesta, poder ajudar. Ja tornant al primer equip, és veritat que l'equip potser aquesta setmana no ha sigut la millor, tot i treure el punt, però hi ha un aspecte que no sé si veus, estàs d'acord, que s'ha de millorar, que és els gols encaixats, perquè encara no hem vist la porteria zero en el que va de campionat. Suposo que és una assignatura pendent que s'està treballant setmana a setmana. Sí, però insisteixo que en termes de... Jo no és una cosa que em preocupi. Pràcticament em preocupa més fins i tot el poder arribar més i el poder fer més gols. Si et digués, fixa't el que et dic, més que el tema més defensiu. O sigui, els últims dos partits, tant el dia de Molins de Rei com el dia de Prat, pràcticament ens han arribat un cop. Aquesta és la realitat, amb la qual no em preocupa. Jo crec que el promig de gols surt de dies puntuals, del dia de Martorell que ens van fer 4, d'un inici... Pues, és una mica complicat, però jo estic convençut que aquest equip no serà un equip que tingui una xifra... L'hem anat rebaixant, si fixes. Sí, sí, vam sí. Arribar a ser l'equip més golejat a les 5 o 6 jornades i ja no som ni molt menys el més golejat, amb la qual jo crec que això ho estem ajustant. Ara falta, potser, però que és qüestió de poc temps, de que el balanç sigui positiu, perquè ara mateix hi ha més gols en contra que a favor, que es tracta d'un mes, simplement. Però bueno, això també doncs, passarà per al llarg de les setmanes anar corregint algunes coses. No sé si potser, més que els gols et contra, et preocupa alguns errors de passarell que en alguns partits t'acaben costant punts. Jo crec que sí, que hem pecat d'inexperts. Som un equip molt jove, jo crec que som l'equip més jove, juntament amb els filials que hi ha a la Lliga. Jo no sé si són més joves encara que els filials, amb juvenils de primer any. Però bueno, jo estic content. A mi és el que m'agrada, és el que crec. I jo crec que és una categoria en la que
com diu molt bé l'Andrés, hem de mirar de formar, i també nosaltres, des del primer equip, de formar i treure bons jugadors. Aquesta és la idea. Jo estic molt content amb l'equip que tenim, però és veritat que en una lliga on hi ha equips amb molta experiència, doncs això, i sobretot a l'inici, es tradueix en punts. Sí, també es tracta d'adaptació. Portem encara poques jornades, no hem arribat ni a l'equador de la lliga, i també doncs les baixes, alguns jugadors que tenen més minuts i que necessiten oportunitats també van entrar a les convocatòries, i les peces encara s'han d'acoplar, vull dir, no, i més en el primer equip, que hi ha hagut moltes cares noves. També volia preguntar-te per si consideres que es marquen pocs gols per la gran quantitat d'ocasions que generen. Sí, el que passa que això és l'etern debat de és que juguem bé però no marquem. Jo crec que jugar bé també està inclòs el rematar bé i el ficar-la cap a dins. Això també és jugar bé. Això és un aspecte tècnic, que és en aquest sentit, perquè jugar bé és ficar-les. Sí. I no les hem ficat. Llavors és una cosa que s'ha millorat i ha... Sí, possiblement ha sigut una mica l'assignatura pendent. I ja fins i tot no tant això, sinó... L'equip dona una sensació de dominar i de controlar el partit, que jo crec que això no li hem acabat de treure el rèdit que li acabarem traient. L'equip els partits els domina i els controla, però dominar-los no és només que tenim la pilota, és que arribem bé, que ens arriba un poc, i amb això no li hem tret. Fins i tot els partits que hem guanyat, la sensació és que havíem guanyat, per exemple, el dia del Sant Just, sí. La sensació és que 2-1 és un resultat molt curt per el que va passar al camp. I fins i tot, ja et dic, quan hem guanyat, quan hem perdut, sempre hi ha hagut la sensació de que podíem haver merescut alguna cosa més. Tret d'aquesta setmana, que ja et dic que, bueno, i tret de moltes setmanes que hem perdut també merescudament, perquè el dia de Martorell vam perdre amb total mereixement, però sí que possiblement en alguna situació ha donat la sensació de que hem merescut alguna cosa més. Però això jo crec que és qüestió de temps. Un dia trencarem, guanyarem dos partits seguits i confio molt en aquest equip. Aquesta pregunta ja va més en termes en general. A vegades us plantegeu un joc més directe, més que abandonar aquest ADN Sant Quirze de combinar? No, perquè possiblement ser més directes també ens portaria que ens féssim... Perdríem més pilotes, ens faríem també més ocasions, ens farien més transicions. No és... Nosaltres, el nostre joc és el que és, i això ens dona coses bones, i segurament doncs potser no podem arribar d'una manera tan directa, però no veiem el futbol d'aquesta manera, en la que s'hagi de... en què arribar directe genera un avantatge. Arribar directe per arribar directe. Sí, evidentment, sí, sí. Evidentment, si jo sempre ho dic, nosaltres sortim amb la pilota jugada, però si el meu central se la pot donar al davanter perquè marqui gol, ho farem, però el que no farem és rifar pilotes pel fet de jugar directe i perdre 10 per veure si surt una. No és aquest el nostre plantejament. També és la filosofia del filial, del amateur, sí, entenc el mateix. O sigui, si tu vols guanyar un partit, has d'intentar crear situacions i que la pilota arribi a les millors condicions possibles a l'àrea rival. Amb un joc directe sí que pots aconseguir-ho, però és més difícil. Jo crec que és més... bueno, que tens més oportunitats de generar ocasions, de guanyar partits, si controles el partit, si tens la pilota, si aconsegueixes que al davanter li arribi la pilota a les millors condicions. I perquè arribi a les millors condicions, jo crec que és elaborant, treballant, sortint des de darrere, intentant controlant i arribar a l'àrea amb la pilota controlada. Clar. Jo, des del meu punt de vista, crec que és la millor manera, la millor manera. I és la idea del club, no? Bàsicament, des de les categories inferiors fins al primer equip, tenir el control de la possessió de la pilota, perquè contra més tinguis la pilota, doncs està clar que el rivalat genera menys. Així és, així és. De fet, l'altre dia parlàvem amb l'entrenador de porters del futbol base i m'ho comentava, com intenta els petits, els porters petits, com intenta i treballa les sortides darrere, com intenta que tregui la pilota amb el peu. O sigui que la idea és aquesta, no? La idea és... tindrà pilota i que arribi a les millors condicions, des de l'àrea nostra fins a l'àrea rival, clar. Juan, quin creus que és l'aspecte que encara ha de millorar l'equip per donar aquest salt i dir... Mira, és que ja sé que probablement l'objectiu és estar el més amunt possible de la classificació, però quin és aquest petit detall que dius, mira, en comptes de ser setè o vuitè, estem entre el tercer, segon i primer?
hi penso molt. Crec que ho hem anat parlant. El tema de l'experiència ens ha restat algun punt. I sí que venint aquí també pensava que trobo a faltar, com t'explicaria, trobo a faltar, no sé, tot està molt estem molt plans, l'equip, tot hi ha una... O sigui, al final hi ha un ambient tan correcte tot, que jo crec que és massa correcte. I això sí que és una cosa en la que volem incidir des d'allà. S'ha de tenir una miqueta de pilleria, no? Massa correcte, vull dir, trobo a faltar que s'enfadin fins i tot amb mi, o sigui... Sí. No pot ser que perdem un partit, empatem un altre i tothom, ningú diu res, tot està bé... Vull que s'enfadi la gent. Esperit competitiu, no? De dir, és que hem perdut i realment... Jo crec que... això és una cosa bona, que hem aconseguit un equilibri, hem aconseguit, jo crec que la gent creu, que la gent està bastant amb nosaltres, però no m'agrada aquesta sensació de que, bueno, guanyem, bé, guanyem, no, empatem. I això sí que és una cosa que no sé si és la joventut, no sé què és, però és una cosa en la que sí que he pensat molt aquests dies i la canviarem, perquè jo crec que hem de posar-li una mica més de passió, de no diré de creure, perquè l'equip creu, només s'ha de veure com es juga, realment s'està portant a la pràctica el que volem, però avui ja veurem com ho farem. Competència, que la gent... Crec que hem de punxar amb algun jugador, una mica més. Crec que aquí faig autocrítica. Probablement, potser és el que ha dit l'Andrés abans, no? que és un ambient tan familiar i que la gent es coneix tan i fa tanta pinya que és com... Volem disfrutar jugant a futbol i sí que és veritat que el resultat és important, però és més el fet d'estar tots junts i compartir... Semblem una mica aquest poble, semblem com els de la NBA que van allà a veure els partits amb les palomites i amb els... I és igual, si guanyen o perden, això és secundari. I sí que trobo a faltar una mica més d'ambició, sí. Comentava que el Sant Quirze és setè amb 18 punts i la propera jornada, una altra copa a domicili, jugueu contra el Can Fatxó, equip en situació similar que el Prat B, i un equip que també, com deies, de força jove, perquè Josep Maria Jané, que és l'entrenador, s'ha portat a molts jugadors de l'equip que tenia les categories bases, els ha pujat a l'Olímpic de Can Fatxó. No sé què t'esperes per aquest partit. Bueno, jo conec molt el mestre Josep Maria, de molts anys, i bueno, espero un partit... Sempre m'agrada jugar contra Josep Maria Gené, i és un partit, sempre és especial, jugar contra ell. És una persona de la que he après, amb la que he viscut coses, i és un partit especial. Què m'espero? M'espero pues, un equip amb una idea similar a la nostra, i m'espero un partit dificilíssim com tots, partit complicadíssim. Moltes vegades prejutgem amb el fet d'en aquesta lliga jugar contra un de baix no és cap avantatge. No, ja s'ha vist, Vegas, Prat B, vull dir... No és cap avantatge, amb la qual cosa m'espero un partit supercomplicat, però amb la il·lusió de poder-lo guanyar, perquè estem veient que aquest equip és que ens falta guanyar dos partits seguits. També el Can Fatxó la temporada passada també era una de les espines travessades, perquè es va aconseguir un empat a Sant Quirze i després es va perdre. Els equips de Rubí tampoc... No és perquè sigui Rubí en concret, no? Però no s'acaben de donar massa bé. Sí, bueno, esperem donar-li la volta amb això. Sí. Ja et dic que tenim molta il·lusió amb aquest partit. I sobretot també els partits a domicili treure'ls amb més avantatge, no? Com es veurà potser una millora amb el partit contra la Joventut Ribetana, no? Sí, ara, vist així, fora casa portava una dinàmica complicada i dels últims dos partits pues, no hem guanyat un, hem empatat un altre, no hem perdut, i a casa, que és on estàvem forts, es van deixar els 3 punts de Molins de Rei. Jo estic convençut que continuarem amb bona dinàmica, però és que és el que veig, no us puc dir una altra cosa, si no, no us ho diria. Tinc molt bona sensació, però és per això mateix que sento que falta una petita empanteta perquè l'equip comenci a donar el millor i a encadenar resultats. Doncs el partit serà dissabte a les 5 de la tarda a Municipal de Can Fatxó, i si estem parlant d'empantetes, qui ha donat una empenta força gran és la Mater B, sobretot en aquestes darreres jornades, que ha començat a encadenar doncs victòries seguides, i qui millor que ho pots explicar que tu, Dani, que tu ets l'home que passa a veure tots els partits, i bueno,
ets qui més porta la informació. Bé, jo ho puc explicar, però ho explicarà molt millor l'Andrés, sí, que ho viu des de dins. I, però sí, recordem, setè ara mateix el Sant Quirze B amb 12 punts i aquest cap de setmana va guanyar 9-0 contra l'Sporting Vallès Futbol Club. Ens pots comentar els 9 gols? No, però sí que deia que la bona dinàmica de l'equip, els primers partits que no acabaven de sortir i amb els, contra el Santa Maria de Montcada, bueno, contigo empezó todo, ¿no? Sí, sí, sí. Va ser a partir d'aquest partit. Bueno, jo crec que van començar la Lliga, tot i que es va treballar bé durant la pretemporada i es va treballar bé, donava la sensació que teníem una miqueta de pressió nostra, eh? No, ningú ens diu que hem de pujar, ningú ens diu que hem de guanyar, però sabent que l'any passat vam estar a punt, sabent que tenim un equipàs que, bueno, que està entrant gent a segona, sí, catalana amb el Juan, que estan jugant, jo crec que sense donar-nos comptes teníem una pressió afegida que ens limitava una miqueta. El partit de la Sabadellenca que va en aquest sentit, jo veia els nois una miqueta com engarrotats, i a sobre el minut 6 et fiquen un gol i engarrotats i costava. El següent partit, després de perdre i sabent que volien o que volen intentar pujar, la pressió de jugar a casa tampoc, i tenim aquest problema. I un cop hem passat per aquestes situacions, hem canviat quatre cosetes de joc i hem fet alguna coseta més, i sembla que la dinàmica ara és una mica més positiva. Hi ha hagut xerrada o... Sí, ha hagut, sí, sí, xerrada, sí, sí, intensa. Jo recordo, sí, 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 un partit, ara no recordo el rival, però va ser una derrota a casa i recordo veure't a tu a l'acabar el partit. Uf. I a la banqueta, sí, i vaig pensar, ara mateix deu estar al, sí, cap li deu anar a mil per hora buscant un forat per sortir. Aquell partit va ser dur perquè crec recordar que van generar, no sé si van ser 12 ocasions i, sí, van perdre 2-4 a casa, 2-4 generant 12 ocasions de gol. Ells van generar 5 ocasions perquè el Juan, el meu company, el Juan Sánchez de Dregat, i el segon entrenador, va agafant les estadístiques, i en 5 ocasions van fer 4 gols. Clar, aquell dia va ser dur per tothom. De cara als jugadors, evidentment, intentes animar-los una miqueta, però quan ja els companys dels jugadors estaven al vestidor, sí, em vaig quedar allà donant-li voltes a veure com podíem canviar. I, bueno, sembla que hem fet algun ajust que està donant resultat. Home, si ens guiem per l'últim partit, sí, van caure, però tots els gols... De fet, sí, totes les ocasions que havien generat en els anteriors partits, sí, en aquest semblava que aproximació a l'àrea era gol. Sí, la segona part, a partir de la segona, sí, part. La primera, sí, tindre, també. Sí, la primera van tindre un parell que... també... Una del Víctor, recordo. Sí, i... el Martí també treu... Però... una... sí. Però et dic un comentari personal, sí, que em va agradar, veient-ho des de fora, el que vaig veient tots aquests partits. Em va donar la sensació que en aquest partit jugaven més fàcil. O sigui, en el tram final de camp, sí, buscaven l'associació amb el company i fer el futbol, sí, més fàcil de cara a porta. Sí, sí, és així, és així. Un petit ajust que van fer i sembla que va sortir bé. Sí, sí, sí. És correcte. I com... Claro, no, sí, digues. Hi ha hagut molta feina, sobretot jo ho veig pels homes de mig del camp. Mm-hmm. Per sentir-se més còmode en aquest, en aquest sistema, sí, no? Perquè veníem de l'any passat, que no sé si ho seguies, a l'equip, sí, d'Israel, un 4-2-3-1, sí, fixe, sí, inamovible, estàtic, sí, on la variació més gran era un dels dos del doble pivot pujava més o pujava menys. I la mitja punta baixava una miqueta amb Israel... baixava una miqueta la mitja punta entre línies i basculava el doble pivot. Sí, sí. I ara passem al teu sistema de 4-3-3, mm-hmm, que hi ha molt més variacions, que els laterals poden pujar, que els extrems a vegades fan tasques... Els laterals han de pujar. Sí, sí, però els extrems també els hi demanes que facin tasques, sí, defensives quan no hi ha pilota, és molt més intens. Pots veure jugades on fins a 3-4 jugadors van a per la pilota, una pressió, sí, més alta, i sobretot al mig del camp, que no paren de moure's. És una mobilitat constant. No... Sí, sí.
Bueno, la veritat que al començament costava una miqueta, per això, perquè veníem de treballar amb un sistema que funcionava amb Israel, que va funcionar perfectament, perquè ja és un punt de l'ascent, és una... és, que, sí. És que funciona, això funcionava perfectament. Clar, quan arriba una persona, tot i que jo portava temps al club, però no va amb ells, i li expliques que has de fer això altre, és una miqueta més complicat. I, però bueno, al final va ser de treballar, de demostrar-ho, de vídeos, d'això, al final han acabat entenent que és el que volíem, que és el, bueno, el que volíem, no, que és el que necessitem. Que és el que necessitem per això, per tindre la pilota, per poder progressar, per poder tindre oportunitats i per poder créixer i ajudar el Juan al primer equip, que és l'important. I de fet jo puc corroborar que es nota la mà, perquè es poden veure, sobretot en aquest últim partit, moviments en moments d'atac, veus com puja el lateral més enllà de mig del camp, a l'extrem tira cap a dins, s'emporta el defensa, entra a l'interior per banda, ja genera un espai i més gent per rematar. I clar, això és treball, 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 i es nota, ja t'ho puc dir. I els jugadors que són bons jugadors i entenen què és el que s'ha de fer. Sense bons jugadors ja pots fer molts moviments, ja pots treballar, però no resulta. Està clar que tenim un bon plantell i fas quatre cosetes i funciona, però sobretot per això, per als jugadors que tenim. És que m'he estat fixant en les estadístiques, Dani, i ara mateix el segon equip del Sant Quirze, o sigui, esteu en números de primer, o sigui, del primer classificat, tots, en quant a nivells de gol a favor i en contra, porteu, em sembla, si no, 20 gols a favor amb aquests tres partits que heu anotat molts gols. Sí, sí, sí. Al final, ja el partit anterior, aquest que deia que em vaig quedar allà a la banqueta, ja vam generar moltes ocasions. O sigui que ja el camí està més o menys fet. Que passa que, mira, doncs van entrant, no tots, perquè continuem fallant molt, però van entrant. A nivell defensiu, aquest canvi de correcció a part de a nivell ofensiu que s'han vist doncs, molts gols, què és el que els hi has dit? Perquè, clar, és que portem, no sé si... que són 3 o 4 partits amb la porteria a 0. Un canvi ofensiu, el que he fet, és un canvi de com havien d'atacar perquè quan hi hagi una pèrdua l'equip estigui ben organitzat i pugui frenar-ho. I el que s'ha treballat és, sobretot, és com atacar per això, perquè no passi. Per poder tindre la pilota a 0, com hem de moure'ns i com hem de treballar perquè això passi, perquè no puguin ells tindre ocasió. I el que s'ha treballat és això, bàsicament. Perquè ja a nivell més general també, Juan, es prioritza, a part de tenir el control de la pilota, tenir projecció ofensiva per sobre de l'aspecte defensiu, o què és el que realment s'incideix més? O sigui, què és més important, generar moltes ocasions a vegades, o intentar que no et marquin cap gol? Clar, és... Jo plantejo el partit i entenc el futbol de primer pensar què és el que he de fer per marcar, què és el que he de fer. Llavors, a partir d'aquí, desenvolupes tot el sistema, desenvolupes tota l'estructura, desenvolupes els entrenaments, saber què he de fer per marcar, què he de fer per guanyar el partit, què he de fer, i a partir d'aquí fem tot. Per guanyar el partit, per marcar, també he de saber com he d'estructurar l'equip, com he de posicionar-me, i va tot englobat. Però el primer pensament, o sigui, és com he d'atacar, com he de marcar gol. És això. No ho dic perquè més que res per la frase feta, un bon atac passa per una bona defensa, no? Per això t'ho comentava. No? Tu també ho veus així, Juan? Bueno, jo crec que ho he explicat molt bé. En funció de com ataques, quan més ordenat ataques, quan hi ha la pèrdua de pilota, que deia l'Andrés, millor posicionat estàs per poder defensar la transició. Així que és important atacar amb ordre, atacar de manera posicional. Això és que cadascú ho veu de la seva manera. Jo en això comparteixo el que diu l'Andrés. Un atac ordenat et permet en la pèrdua poder recuperar la pilota també més ràpidament. I també subscribeixo el que ha dit en el sentit de que tot va englobat, cada cop menys es separa l'atac de la defensa, perquè bueno, quan, o sigui, el joc és un joc on canvia tot molt ràpid, tens, no tens, i tot, no hi ha interrupcions, tot és molt continu, i per tant tot forma part del joc. Ja parlant a més del segon equip, Dani, tenies alguna pregunta més, no? Sí, em sembla, l'Andrés? Sí, hem parlat de l'adaptació a un sistema tàctic,
I profunditzant, ha costat molt convèncer certs jugadors que ocupin posicions del camp que a la qual no estaven acostumats? O... Sí. N'hi ha jugadors que sí, que li costa no en el joc, perquè en el joc està clar que el que passa que potser porten 5, 6, 7, 8 o tota la seva vida jugant de, no sé, o de central o de lateral o de... I que ara vinguin i no, ara tu vas a jugar de lateral o tu ara vas a jugar de medio centro, ara vas a jugar de central, li costa, li xoca i bueno, és una feina d'explicar-li, d'ensenyar-li com s'ha de fer, de les característiques que té com a jugador que pot fer aquesta feina en una altra posició i, bueno, i costa una miqueta, sí. S'han vist experiments també en el primer equip, però a vegades, donat per les circumstàncies, per exemple, aquest cas el més clar és el de Sergi Mateu jugant de lateral, quan és pivot defensiu, però això era més circumstància que una altra cosa, No teníem un altre. La veritat que no soc molt de masses experiments en aquest sentit. Eren les circumstàncies. Sí, perquè a vegades també reconvertir extrems a laterals per guanyar, bueno, presència ofensiva, perquè segons tinc entès també va haver una fase del partit que jugaves amb els carrilers bastant més oberts. Bueno, vam acabar jugant amb 3 darrere perquè ells es van quedar amb 10, quedaven 20 minuts, es van quedar en un menys i vam fer doble canvi que va ser el Flaco amb el Benasco, vale? I vam posar de tot, vam posar a dalt molta gent i ens vam quedar amb 3 darrere, vam arriscar i vam empatar ràpidament i, bueno, la veritat que vam tindre alguna situació per fer l'1-2. Sí que vam arriscar i aquí sí que vam moure amb 3 a darrere, sí. Andrés, tu també arrisques amb molts cops o ets més conservador en aquest sentit? No entenc. Però... Sí, en el sentit de que si veus que, per exemple, el partit està bastant ajustat, pujar línies, pujar línies i... Sí, sense cap mena de dubte. Jo, quan el partit veig que no va i potser el resultat és a favor o el resultat és un 0-0, si jo veig que no va, canvio. He de canviar algú. Que a vegades és res, a vegades és dir-li, jo què sé, el mig centre juga una miqueta més cap a l'esquerra o vigila tal, o enfonsa't una miqueta més, però sí, i a vegades no, a vegades ja canvies de posicions o canvies, però sí que moc. Sí, bueno, i també experiment, no sé si és de cara a una possible situació en el futur, però aquest cap de, bueno, aquest últim partit vam veure un canvi de peces entre Alcover i Javi Torres. Bueno, Javi Torres va acabar al mig. Sí. I això què era? Fruit de... No sé. Bueno, el partit era favorable i al final el que... Sí, perdó, Si Alcover marca un gol, que sí. era la tarda per marcar, ja el noi ja aniria ja levitant, perquè... Sí, no? Entre sí. Jugar amb el primer equip i marcar... Sí, important anar al primer equip, sí. Jugar minuts, no? O gol, sí. Bueno, realment el partit estava favorable i llavors el que... Porto temps pensant que s'han de provar coses quan el partit està així i potser era el moment de provar el Javi una miqueta més endarrere, a veure com juga amb la sortida de pilota des de darrere, l'Alcover dalt, a veure com es mou entre dos centrals, perquè ell ja està tota la seva vida acostumat a jugar i mirant el camp cap a una direcció, ara a veure què tal, com ho veu de darrere, i si funciona bé i si no funciona, doncs, bueno, una experiència per ell per saber també què es veu o què fa el central contrari i què fa ell com a davanter que li pot servir després per la seva posició. L'escenari era bo també per fer proves, perquè el partit estava totalment controlat, eren els punts, però clar, sorprèn veure a un jugador com Javi, que jo l'he vist sempre a dalt, al mig del camp i bueno, aquestes posicions. Ja has vist a Baños que de central, no? Sí. A Mar Segura també al mig del camp. Al mig del camp el vaig posar, sí. Al final no són experiments, al final és dir aquest jugador quines característiques té, què és el que necessito jo per aquesta posició i si pot complir amb les característiques que té per les funcions que necessito. I jo a vegades em diuen, jo soy central, No, tu ets un jugador de futbol, tu saps tocar la pilota, saps controlar, saps donar un passe. Ara veurem quines altres característiques tens. Tens una bona visió de joc, tens un bon joc de cap, saps defensar bé, ets ràpid, és més lent, és més posicional. Llavors, depèn com és el jugador, doncs puc aprofitar-lo en una posició o una altra, depèn com estigui el partit o en funció del que necessiti els companys.
per això experiments, experiments no són, bueno, l'Alcoi sí, l'Alcoi una mica d'experiment sí, però la resta no són experiments, són que realment estic convençut que tenen unes característiques que poden desenvolupar molt bé en aquesta, la posició del Pozzo. I qui t'ha sorprès més? No sé si els tenies molt vistos, però ara que has pogut entrenar més, estar més dia a dia i veure'ls durant, doncs això, entrenar hora i mitja o dues hores, quan... quin jugador t'ha sorprès més? Bueno, és difícil dir un jugador, no? Perquè tots són molt bons jugadors i estan a nivell molt bo i són molt bons nanos, però sí que és cert que Martí últimament està fent una evolució important. De fet, el primer partit no juga, l'altre dia ho deia al vestidor, el primer partit no juga, el segon partit crec que he jugat 10 o 15 minuts, i de mica en mica va donant passos gegants. Sí, sí. Sí, sí. Però bueno, tots, perquè el, no sé... l'Alcobé està clar, no?, que està jugant al primer equip, però el Baños està entrant també molt bé, Fuli és espectacular, és que tenim un bon equip, tots, la veritat que tots. Fins i tot els que no tenen molts minuts estan bé, i a vegades no sé per què no juga, si està bé, està, però té un company al costat que, bueno, que juga en comptes d'ell. I una curiositat, sí. El tema de la porteria... Sí. Clar, tens Manu, tens Aleix, són molt bons porters els dos. Com es porta això? Vale, pues bé, el que fem és, sobretot, és, bueno, l'avantatge que tinc, que tindré dos porteres a la porteria, i la pena és que no jugo Champions i no puc fer una Champions altra copa. Clar, no puc, i només tinc lliga. Llavors el que fem és, simplement, treballen, parlo amb Manuel Fernández, entrenador de porters, que compartim amb Juan i jo, i en funció de les seves sensacions, del que jo veig, del partit, de les característiques del rival, poso un o poso l'altre, però no és ni rotació, ni és que un és el titular i l'altre reserva, són dos porterassos, i en funció de la setmana, del rival, i poso jugar un, simplement això. I com tenim... Ja acabo. Sí, no, si no passa res. I com tenim la infermeria? Molt bé. Molt bé, perquè el Bea ens està ajudant molt. S'ha incorporat ara a Beatriz. Sí. Amb nosaltres i al club, que està treballant també aquí al club. I la veritat que és una ajuda que ens va molt bé, molt bé. Molt bé, perquè qualsevol coseta ve a estar atent. Ahir, per exemple... El Cove venia de jugar amb el primer equip, abans del partit, doncs, la Tembea mira, les carrega, doncs, mira, pots jugar més, pots jugar menys. Mérida estava tocat i gràcies a Bea, doncs, mira, va poder jugar també 60-70 minuts. O sigui, que perfecte, la veritat que s'agraeix la feina que fa, que la fa molt bé. Ens ajuda a la readaptació quan tenim lesionats, es prepara, o sigui, molt bé, molt bé. Ja, i té incidència en els entrenaments? Sí. I de fet, i els jugadors, evidentment, quan tens una persona més que està allà, que t'ajuda, el jugador sent estimat i sent, no?, important, i això el que fa és que doni una miqueta més, clar. Aprofito la pregunta per també traslladar-li al Juan. Com va el tema de les baixes? Recuperem efectius pels propers compromisos? Sí, fins ara tampoc. Vull dir, han sigut coses més puntuals o temes de sancions, i lesions, hi ha hagut accidents, però baixes, perquè va ser allò de la cara de l'alum, va ser allò del genoll del pol principal, lesions musculars, que són les que més es relacionen amb l'entrenament, doncs hem tingut tres, el que portem de lliga. No, jo crec que no ha sigut una cosa excessiva. La majoria són per sanció, no? Acumulació de targetes... Sí, amb acumulació teníem el Santi, sanció, doncs, la setmana passada també van expulsar el Cortés, allò del Gargallo, vull dir... baixes temes puntuals, vull dir, doncs un que tenia un cap de setmana de no sé què, però no han sigut... L'any passat sí que vam patir bastant més. El tram final ja va ser força complicat. Vam patir bastant més i aquest any de moment bé, i ara aquesta setmana recuperem, i pràcticament tenim dos jugadors de baixa. També hem recuperat el Flaco, que venia des del principi, i tenim dos baixes ara mateix. Doncs sembla que també la feina de club i de recuperar efectius, doncs, funciona.
com bé deies, Dani, també el primer equip visita Rubí, però és que el filial també, perquè visita el camp del 20, per tant estareu sí. ben apropent, no sé, no coincidiu amb horari, perquè un és dissabte a les 5 i l'altre és diumenge, però així també us podeu donar més suport sí. entre vosaltres. Un partit contra un equip de, no sé si, de característiques similars a l'Sporting Vallès d'aquesta setmana. Sí, sí. La diferència és el filial, bueno, hi haurà jugadors una miqueta més joves, però sí, similar. Doncs aquest partit serà diumenge a les 12:05 del matí i, Dani, fem l'apunt del femení abans d'entrar una miqueta més en qüestió de club i després ja anirem amb la teva secció, Josep. No preocupis. La tinc preparada, jo. Sí, sí, el femení, segona victòria a la Lliga, perquè aquest cap de setmana va guanyar 0-1 contra l'Escola Futbol Barberà Andalucía. Gol de Diana, aquest cop no va ser Maria Iranzu. Que raro, no? Perquè sí, estava la pitxitxa de l'equip. Sí, sí. Però molt mèrit, perquè van jugar contra una, o sigui, van deixar la porteria a zero contra un equip que porta 33 gols en 7 partits. Déu-n'hi-do, no sé. I estaven, mirat les golejadores de l'equip de l'Escola Futbol Barberà Andalucía, i eren en el partit i van aconseguir mantenir la porteria a zero. Per tant, bona feina també del Pizzo d'organitzar, suposo, a l'equip i donar-li les consignes. I com hem dit, segona victòria, porten 5 partits, i recordem, van perdre contra el Solsona 3-4, quan anava en primera posició, van perdre contra el Bellpuig 1-4, que és el partit que balla, perquè també és de zona baixa el Bellpuig, i sobta aquest 1-4, i el bon punt, que ja vam comentar la setmana passada, contra el Sabadell Nord, que anava en segona posició, està a la zona alta, per tant, les noies que segueixen fermes amb aquesta victòria. S'ha d'equilibrar per això, perquè hi ha molts partits pendents que no s'han jugat i suspesos, i alguns equips que estan a la part baixa inclús han de recuperar 2 partits o 3, perquè a l'haver-hi un equip retirat en aquesta lliga, doncs també balla una miqueta, i bueno, el temps en aquests darrers mesos tampoc ha acompanyat, potser hi ha hagut algun partit suspès, però vaja, esperem que en les properes jornades vagi equiparant tot. I la característica en comú, ja la llenço en termes generals, el Sant Quirze de moment abonat a la mitja taula, perquè el femení també està 8 amb 7 punts, vosaltres 7ens, vosaltres també 7ens, no? Per tant, és un equip de la mitja taula, i és el que comento, que és el passet endavant aquest per dir, estem entre els millors de la Lliga, o lluitant per intentar o promocionar o ser líders? Bueno, jo crec que al final l'important és anar treballant, com diuen això, partida a partida, sí. Pues, això, és anar treballant, i quan quedin 7-8 jornades, mirem on estem, i a partir d'aquí, pues, ja, mira, pues, estem a dalt, estem... Però important, sobretot, és disfrutar de cada partit, intentar fer-ho el millor possible, que els jugadors i les jugadores... disfrutin del futbol, de la gent que vingui a veure'ns al camp, que s'ho passi bé, i nosaltres ara intentar fer la feina el millor possible, treure els partits cap endavant, i si nosaltres fem la feina el millor possible, els jugadors s'ho passen bé, intentem... Tampoc, no? No, el que sí que és important, ara que esteu parlant del tema del club, és això que parleu al començament de l'entrevista, aquest gir en certs aspectes, el fet que, per exemple, el primer equip i el filial vagin en una direcció semblant d'intentar jugar d'una determinada manera, això sí que, i que molt bé ha explicat l'Andrés, que ja pues, l'entrenador de porters des de petits els hi diu, això sí que seria una cosa que seria bonica per aquest poble, per aquest club, que s'identifiqués el Sant Quirze pues, com un equip que vol jugar d'una determinada manera, i aquesta manera pues, que sigui atractiva. Això seria una bona cosa, jo crec, pel club, i per veure si es pot anar enganxant la gent. Nosaltres estem veient alguna persona més allà al camp, no moltes, però també alguna és, més. És un dels objectius. Anar Exacte, anar sumant. I tu, Andrés, que també a part d'entrenar el segon equip, entrenes també a l'Alavia, no? Si no recordo malament. Sí, sí. S'inculca des de la base aquest protagonisme de la pilota, aquesta pilota controlada sí, des de darrere... Sense cap mena de dubte. Després cada entrenador li dona el seu matís o li dona la seva manera de veure, però s'intenta treballar en aquest sentit, no? Des de petit que tinguin clar
primer de tot, que venim aquí a fer esport, que n'hi ha, el principal són uns valors que s'han de potenciar, i després en el camp tenir la pilota, passar-s'ho bé, però passar-s'ho bé en el sentit de jugar a futbol, però jugar, no estar darrere esperant i a veure si guanyo o no guanyo. No, passar-s'ho bé és jugar la pilota, anar cap endavant sense por, i això és el que es treballa des de petits. Des de petit, aquí els coordinadors que estan al futbol base ja fan la feina en aquest sentit, l'Antonio Olmo, el Dome, el Jesús, fan la feina en aquest sentit perquè es treballi des de petits amb aquesta característica que volem, que té el primer equip d'intentar jugar la pilota, que tenim nosaltres, que té el juvenil A, bueno, i treballem per això, perquè partint d'aquesta identitat, no?, que ens diferencia dels altres, no que només som un equip de mitja taula, no, som un equip que juguem a futbol. Sant Quirze és un equip que juga, que ha de jugar, i treu jugadors jugones. És a dir, que quan un club juga contra el Sant Quirze, que identifiqui el club del Sant Quirze com és un equip que li agrada jugar, li agrada proposar seria joc, bonic, no? Seria bonic això, no?, que aconseguir que tot el club treballi en aquest sentit, que tots els equips facin aquest joc, seria important i bonic, sí, sí. Noteu que les categories baixes s'emmirallen amb vosaltres? Diuen, tenim el referent d'arribar al primer equip algun dia? Bueno, hauria de ser d'una manera més notòria. Jo recordo, per exemple, l'homenatge al Víctor Soria, en aquest sentit va ser bonic, i hi havia molts nens allà mirant, i va ser un dia realment especial, i recordo això, que hi havia molts nens mirant-lo, i això crec que va ser un dia d'un exemple i d'una cosa bona que van viure els nens. De totes formes, jo crec que en això els temps han canviat, perquè jo me'n recordo quan érem petits i jugàvem a qualsevol club i ens tornàvem bojos per veure el primer equip, i avui dia no són tan així les coses, sincerament. Juguem el nostre partit i després cap a casa, sí, no? Podem dir així. Exactament. I bueno, sí que seria bo, pues, no sé de quina manera, potser anar en aquesta direcció que estem parlant, de jugar diferent, de jugar atractiu, alguna cosa per acabar d'enganxar més a la gent, més als nens, o moltes coses. Això és una feina que hem de fer entre tots. I, bueno, seria alguna cosa, una cosa bonica. Perquè serà que no s'ha intentat, per activa o per passiva, convidar la gent amb diferents actes dins del club? Sí, però potser falta alguna cosa més, no sé. Potser s'ha d'anar més per aquest camí, potser s'ha de creure encara més en aquest camí. No sé, potser hem de mirar si podem fer alguna cosa més per aconseguir canviar això. Què creus que Andrés s'hauria de potenciar perquè la gent vingués més a veure el Sant Quirze? És complicat, però... Sí, bueno, bàsicament és el que deia Juan, és, primer de tot, és jugar d'una manera atractiva, és el principal, perquè per sortir de casa i veure no sé, 11 jugadors d'aquí de Sant Quirze al darrere i aguantant i fent una pilotada, doncs potser la gent no surt de casa. El primer de tot, el que podem fer nosaltres és que juguin bé i fer un futbol atractiu. A partir d'aquí, intentar fer difusió, com esteu fent, com fem nosaltres també, i res. Per vosaltres no serà. Sí, sí. Nosaltres ho intentem de les maneres. Jo és que, bueno, fem el que podem. Bueno, el Josep col·labora a la seva manera, però estem informats del que passa al poble, sobretot, bueno, dels equips... podríem dir referents. Si no estiguéssiu vosaltres, quan ara ens preguntéssim això de, bueno, i què passa, tal, segur que algú diria, home, aniria bé, doncs una ràdio, que pogués cada setmana. Ara no hi ha l'excusa. Ara tenim la ràdio i tampoc. Nosaltres que no ho aconseguim. Igual fallim. Ara podríem dir una tele, però tampoc podem. No, exactament. Algú que ens gravi les excuses, que surti. Que la gent que li agrada el futbol, que passi per allà pel camp, que s'ho passarà bé segur. I si va a veure el primer equip, s'ho passarà bé. Si em ve a veure nosaltres també, si ve a veure el juvenil, l'infantil, l'avi, segur que s'ho passa bé, perquè hi ha un ambient molt maco, que juguem, tots juguem molt bé a futbol, i els equips que li costa una miqueta més veuran que com es treballen els valors, i els que ens agrada el futbol, ja ens agrada també això, no només guanyar, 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 ja veuran que s'ho passarà bé. O sigui que tothom
que li agradi el futbol, que no només està el Barça, i que sí, exacte, que n'hi ha altres coses, i a prop de casa, en un costadet i en directe, que es veu molt millor que a la tele. Bueno, també a part de fer difusió aquí a la ràdio, també la televisió de Sant Quirze, la televisió del Futbol Club Sant Quirze, com bé esteu veient a Esports Live TV, doncs també aquesta gravació de partits, que suposo que a vosaltres també us deu anar bé per analitzar els rivals, no? Tenir inclús el vídeo a posteriori, no tant pel partit que esteu jugant immediatament, sinó per analitzar el rival, potser la tornada, i veure l'estil com està definit. És brutal. Per mi és una eina brutal, sobretot més que per a l'anàlisi del rival, pel propi, que tu ja ho veus al camp, tu estàs a la banqueta i ja veus això, però al jugador després li has de dir aquest moviment que fas o aquest altre, quan tens aquesta eina i agafes el vídeo, el talles, i dius mira, aquí potser podríem haver fet aquest moviment o potser podríem haver fet aquest altre, o fixa't com guanya l'esquena, o quan es veu el jugador és molt més fàcil, és una eina brutal. Ho aprofites també, bueno, a mi em consta, Juan, que tu segueixes de ben a prop a l'últim match i sobretot també doncs, aquesta oportunitat de tenir doncs, un vídeo. Aprofitem breument, bueno, tenim aquí a l'estudi el Pizo, entrenador del femení, i bueno, el saludem ara mateix. Bueno, no preocupis, Pizo, primer de tot, bona nit i benvingut aquí al programa de l'últim match. Hola, buenas noches y perdonar el retraso porque es que, aparte de ser entrenador, estoy de coordinador y ha habido un grupo de padres que, bueno, no estaban muy de acuerdo con el espacio, que esto hay que reivindicarse también, por el espacio que tienen sus hijos y las instalaciones que tienen sus hijos para poder hacer el deporte que desean, ¿vale? Sí, tenemos un par de preguntas rápidas ya. Sí, perdonad, pero es que vengo caliente de la reunión, ha sido una hora y media intensa, que no estaba, bueno, no la teníamos en la agenda y bueno, la hemos hecho y salimos calientes, tanto los dos coordinadores como el entrenador, ¿vale? Que tiene sus razones. No, acabaremos brevemente, aparte porque tiene que hacer una sección Josep. No, no, pero tira, o sea, la sí, ya... hablando ya ahora son tres, o sea que... Hablando de la cuestión del femenino, que quizás con donde no hemos podido profundizar demasiado, ¿cómo estás viendo el bloque de este año del amateur femenino? Bueno, el bloque hemos empezado flojas en cuanto a jugadoras y se han ido incorporando a medida que está pasando las jornadas y bueno, estamos ayer se ganó en campo del Barbará, un buen triunfo para las chicas, para la moral y bueno, creo que vamos despegando, creo que vamos despegando. Y más, bueno, nosotros desde el último match este año hemos incorporado la sección del femenino para hablar del equipo. Y hay una serie de curiosidades que, como tampoco tenemos la oportunidad de ver todos los partidos, teníamos la pregunta. La primera es, ¿cómo es que en esta primera vuelta habéis concentrado, se ha concentrado muchos de los partidos en casa antes de lo de, bueno, porque he visto que el calendario hay muchos de los partidos que los jugáis en casa. Sí, porque un partido se ha hecho una permuta porque no podían en su casa. Y lo hicimos en primero, la ida la hemos hecho primero en la nuestra y luego la vuelta será fuera, ¿vale? Eso para empezar. Y había otra que el primer partido lo hicimos en casa, el segundo el equipo se deshizo y tal y no había rival. Entonces se juega el siguiente otra vez en casa. Por otro lado también, bueno, el fútbol femenino que está en auge, cada vez se está dando más importancia, incluso las televisiones apuestan por el fútbol femenino, que es muy importante, aparte del club que, bueno, lleva varios años, incluso me consta, Pizo, que llevas varios años, ¿no?, entrenando al femenino. Sí, bueno, había una sección, por ejemplo, sí, que no había nada de coordinación en el equipo, ¿vale? Bueno, en el club, mejor dicho, y bueno, me he hecho yo la figura a mí mismo y me he puesto de coordinador y también hacía tres años cogí dos,
dos temporadas. El año pasado lo cogió Siscu Pujol, sí. ¿Vale? Y este año lo he vuelto a coger yo. Por otro lado, en el fútbol femenino lo que también llama la atención es que es más limpio quizá que el masculino. Se ven pocas sanciones en cuanto a la nivel, al menos lo que he estado revisando. Es curioso, ¿es cierto esto o cómo lo vives tú también como entrenador? Como entrenador que he llevado también el masculino, sí. Y tal, porque es, quizás sea más lento que el masculino. El masculino tiene mucha velocidad y claro, hay muchísimo más contacto que el femenino. En el apartado de la plantilla, me he fijado también que muchas veces vais cortos de plantilla. ¿Esto cómo se gestiona? Porque hay veces que tenéis un cambio incluso o vais con los efectivos justos al partido. Bueno, te tengo que decir, y una buena noticia, que hemos repescado a Pacheco, que había sido jugadora del Español y bueno, había estado en la selección también española, y o sea que también ya la había tenido yo. Y bueno, cuando va justo es muy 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 difícil, ¿vale? Pero bueno, hemos sacado algún resultado y creo que ahora mismo estamos en una situación de decir que para bueno, yo creo que le podemos meter mano incluso a la categoría. ¿Os ha perjudicado en este inicio de liga haber comenzado más tarde, teniendo en cuenta que el Sosas es un equipo retirado, el segundo partido tampoco lo pudisteis jugar y comenzasteis un poco más tarde la liga? No, quizás no porque tampoco he podido hacer una pretemporada como yo quisiera, sí. ni nada por el estilo. O sea que teniendo las jugadoras que tengo, sé, la pretemporada ha sido como ha tenido que ser. O sea, creo que no. ¿El objetivo marcado del femenino? El objetivo... ¿No hay objetivo o hay un objetivo definido? El objetivo definido, como el del Cholo Simeone. A partido a partido. Compartimos filosofía todos aquí. Pues, ha sortit dos vegades, aquesta frase. Tomo la palabra y en relación al último, contra la Escola de Fútbol Barberà Andalucía, antes lo comentaba. Mantuvisteis la portería cero contra un equipo que había marcado 33 goles. Es una barbaridad. Esto fue... ¿Tuviste que machacar mucho de conceptos defensivos? Y... Sí, bueno, ahora me suelo repetir mucho que tenemos que estar el equipo casi todo por detrás del balón, ¿de acuerdo? Cosa que es difícil, ¿vale? Pero también se debe, hay que ser honesto, y también se debe también al calendario del equipo rival, ¿vale? El calendario era más asequible, ¿de acuerdo? Y jugó contra equipos, bueno, que de un nivel más bajo. Es lo que pienso, ¿eh? Quizá la asignatura pendiente ahora es ganar en casa, ¿no? Porque fuera sí que habéis ganado a Viladecavalls, a Barberà, y ahora en casa es el punto, sí, pendiente, ¿no? No, nos cuesta. Pero la asignatura pendiente... En la portería, que todavía no tengo una portera asignada bien, bien. Se están poniendo algunas las jugadoras que habían hecho de portera y ese es mi punto... El punto flaco. El punto flaco. O sea, buscamos portera. Buscamos portera, ya lo puedo decir. Oye, buscamos portera. Buscamos portera. Pues los próximos partidos serán duros de afrontar, porque Sallén y Òdena, ¿no? Sallén es segunda ahora mismo en la clasificación. Sí, y Òdena, sí. Son equipos de la zona de arriba, o sea que... Sallén parece que también bajó y, bueno, lo que te digo, que es partido a partido, porque es difícil, no te planteas un reto de dos o tres partidos. Creo que lo más fácil para el entrenador es ver esta semana y trabajar con referencia al rival que te viene y trabajar lo que has hecho la semana anterior, el fin de semana, los conceptos negativos que has tenido, meterlos para que no vuelvan a suceder y bueno, también trabajar para el fin de semana. Abans de finalitzar, tenim la secció del Josep, que us preguntarà més per termes generals de futbol, sí. I així també donarà a conèixer, conèixer una miqueta més els enquirs del que ja coneix. Però fem-ho amb entradeta, eh? Sí, amb entradeta. Vale. Carlos, sisplau, pots posar la música al Josep? Black or White, amb Josep Serrat.
Vale, bueno, jo és que sempre he de fer la meva entradeta. Sí, el test, no? Perquè com que la meva secció no està al nivell de l'entrevista, llavors m'ho he de currar per altres bandes. Vale? Llavors, aviam, què em passa a mi quan ve gent del Sant Quirze i quan fem monogràfics del Sant Quirze? Que jo normalment només miro el Barça, vale? El Barça i el Manchester City, només miro aquests dos. Vale? Llavors, clar, quan venen aquestes seccions jo no sé ben bé què preguntar, llavors m'he de reinventar i fer coses que surtin del guió. Vale? Quan va venir el Diego, ja li van fer la secció on vaig inventar preguntes bàsiques. Sí, exacte. Preguntes bàsiques de futbol, no? Exacte, que llavors ells us fan les preguntes normalment complicades i llavors jo faig preguntes del calibre de si hi ha liniers a les vostres categories o si es poden canviar les samarretes dels jugadors, vale? Però com que ja les vaig gastar totes, ara avui farem la secció black or white, vale? O blanc o negre. Llavors us diré com dues opcions i aviam què opineu vosaltres. Podeu escollir un entremig, vale? Per començar, què és millor o què preferiu? Cantera o fitxar jugadors d'altres equips? Cantera. Cantera. Comença per una fàcil, eh? Bueno, clar. Cantres. Clarament. Vull dir, sí, sí, cantera, cantera. No, no hi ha res bo de fitxar altres equips. Bueno, hi ha gent amb altres idees, idees noves, potser que venen d'equips amb més però nivell. És molt, i, però el bonic que és el que deia abans de l'Alcover, que s'està treballant des de, que ha estat a la casa des de petit i tal, i estigui participant amb Juan, això és millor que fitxar Neymar o que fitxar tu. Vols a Neymar? No. De Jong? No, Alcover. Està clar. Sí, sí, per mi, sense cap mena de dubte. Bueno, cal que pregunti als altres o lo mismo al final, no? Saps? Bueno, jo cantera, però parafrasejant a Marcelo Bielsa, hem de fer debutar i pujar a nois de baix per demostrar que serveixen, no per demostrar que no serveixen. Ah, clar, I, no, clar. I en aquest sentit, pues també l'ideal és, per tant, cantera, però, bueno, però que estiguin, que puguin donar el nivell. Perfecte. La següent, parlàvem d'estil de jocs, de fet, a un nivell bastant alt, que a mi m'ha sorprès, molt bé, de posicions, retocs, com es col·loca l'equip. Llavors, la següent pregunta, black or white, és tiki-taka o catenaccio? Home. També, clarament. Però, tiki-taka... Ja, hem de pujar una mica. Sí, però tiki-taka s'ha de concretar. Que té trampa, clar, aquesta, clar, eh? Clar, clar, s'ha de concretar. Sí, tiki-taka no, perquè sí, no, tiki-taka amb un sentit, no? Tiki-taka és perquè hi hagi espais lliures, per poder atacar la zona, per això... Si em dones només per escollir una o l'altra, és tiqui-taca, clar. Yo no puedo elegir blanco o negro, me tengo que extender un poquito. ¿No? Vale, vale. ¿De acuerdo? Yo pienso que llevas un grupo para poder jugar a una cosa a otra, realmente tienes que saber lo que tienes y conocerlo muy bien para poder jugar a una cosa o poder jugar a la otra. Perfecte. No, no, no cal que sigui blanc o negre, eh? Vull dir, pot ser un entremig, no hi ha cap problema. El tiqui-taca, clar, el tiqui-taca horitzontal potser no té sentit, potser més vertical. Sí. Perfecte. La següent, aquesta, és que anem remuntant, eh? La següent és Mourinho o Guardiola. Aviam. Bueno, jo ja vaig parlar aquí un dia sobre aquest tema i... Ah, sí? Sí. Sí. Bueno, nosaltres, és Guardiola, la manera de veure possiblement el futbol, pues, jo em quedaria amb Guardiola, però el que és a nivell metodològic... Pues, bueno, soc una mica de l'escola portuguesa, sincerament, i fins i tot hi ha una persona treballant amb mi que s'ha format al mateix lloc que es va formar Mourinho, amb el professor Víctor Frade. I per punxar jugadors, que has dit, és l'home ideal, sí, perquè sí, ho fa com ningú. Sí, sí. El que passa que és de l'escola, però té un altre caràcter, eh? Té un altre caràcter. Sí, sí, sí. Almenys es porten bé amb la premsa, que això està bé, també. Sí, no? Sí. Jo, Guardiola, sense cap mena de dubte. Guardiola. Sí? Bona opinió o...? Jo... O també no s'estem... Simeone. Jo... Ara Simeone. No, també vale, també vale. No, jo soy igual como... bueno, le regalé a mi hijo para su cumpleaños un Tottenham Manchester City y fuimos a Wembley. Ostras. Se proclamó Guardiola campeón allí. Ganó 0-2 o 1-3. ¿Es el del año pasado? El año pasado. ¿El de la Carabao Cup? No, fue el último partido. El de Liga. Se proclamó allí. Y yo, nada más venir, hablamos bastante de fútbol. Y cómo saca, cómo atrae a los al rival para luego jugar en largo, Guardiola, creo que no tengo dudas. No tengo duda, a pesar de ser merengue, ¿eh? Quería poner aquí la pregunta a Barça Madrid, pero no tiene ningún sentido. No, ponla, que no hay problema. No, porque la siguiente también viene muy relacionada.
Claro, Messi o Cristiano Ronaldo, però a veure, un moment, aviam. Messi, en quant a jugador que és innat, gairebé tot el que li surt és ve d'ell i quan veu el joc, o Cristiano Ronaldo en quant a esforç, treball, que és un treball donat, vull dir... No? El talent és el talent i és el que hi ha, però el treball també és molt important. O sigui, una persona que no tingui tot el talent, que no tingui les qualitats i que acabi... i que a base de treball i d'esforçar-se i de millorar que havia un nivell tan alt, és que aquesta és molt, molt complicada. A mi, què t'atrau? T'atrau el talent, primer de tot. Quan veus alguna cosa, el primer que t'atrau és el talent. Però s'ha de valorar molt el treball, també. O sigui, jo aquí no sabria què escollir. Un mix una mica de cara, sí, no? Sí, sí. El talent, però que treballi i s'esforci i millori, no? Sí, el que passa que si el talent el fas treballar massa, ja... Quasi, no? Clar, ja no és talent. Ja, clar, ja, sí, ja podria perd talent. Sí, sí. Home, jo em quedo amb Messi. Però bueno, valorant que Cristiano Ronaldo és un dels millors jugadors que hi ha hagut, segurament a la història també del futbol, però jo crec que ha coincidit amb el més gran de tots. Mm-hmm. Jo me quedo amb Messi. Sí, sí, perquè és un jugador que lo tiras a banda i és un fenomeno. Lo tiras 10 metros para atrás, ¿vale? De media punta y sigue siendo otro fenómeno. Luego lo pones de 6 también, sí. Y sigue siendo otra vez porque ve el desmarque de ruptura de cualquier otro jugador. O sea que para mí no tengo... Es Messi. Evidentemente que el otro es un crack. Un monstruo. Sí, sí, sí. Sí. Esto no lo pica. Está claro, pero yo lo veo así. Estic content perquè tot en general molt alineats els tres. Clar, això és... Això vol dir que el Sant Quirze... Hi ha una línia i tots anem per... Clar, clar. És perfecte. Hemos quedado en decir esto. Aquesta secció... Llevamos tres dies practicando. Sí, sí. Té més mica del que sembla, eh? Jo soc del president i diria, hòstia, molt bé, molt bé, molt bé. Què veu he fet, no? Sí, què veu he fet. Sí, quina línia ha marcado... I aquesta és l'última, aquesta no és blanc o negre, però ja és curiositat. Teniu algun amuleto o alguna manera, o jo què sé, o inclús la llibreta de Bengal podria servir, que sempre porteu als partits, ja com a entrenadors? Jo sí, tinc molts. Bueno, doncs pues, el més... Sí. I a sobre tinc un problema que quan veig que funciona, torno a fer-ho, fins que quan no funciona, quan ja no funciona, fora. Ja. Sí, sí, sí. Ah, però no es poden dir? Són secrets? O... Bueno, ara estic, ara el que està... És que no sé si dir-lo. No, que si no, per la intriga. Per si acaso. Anem a veure el Sant Quirze. Veniu i ho escriviu. Vale. No, la veritat que no... Cap ni un? No creiem molt en això. No tinc cap amuleto. Vale. Jo tampoc. Tampoc? Bueno, doncs amb aquesta superpregunta jo he acabat la meva secció. No, perfecte, doncs ha anat molt bé, Josep, per trencar i de fet agrair doncs, a l'Andrés, al Juan i al Pizo que hagin estat aquí amb nosaltres per fer debat una miqueta i per donar a conèixer doncs, les categories referents per aquest club del Futbol Club Sant Quirze que any a any ha d'anar creixent i any a any s'ha d'anar doncs, formant aquest club perquè tingui doncs, un cert ressò dins del futbol català, com ja ho està fent. Moltíssimes gràcies per venir aquí i ja sabeu que és casa vostra aquí a l'últim maig a Ràdio Sant Quirze. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. I bona feina. Des de Sant Quirze a tot el món. Ràdio Sant Quirze. Moltes gràcies. Vale, veu que és un pèl llarg. Ja t'he dit aquí. A mi m'ha de l'últim per llegar. I per donar-me. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Segona divisió. Bé, doncs setmana tràgica, o podem dir setmana dolenta pels equips catalans de segona divisió, sobretot per aquesta situació dolenta, incòmoda, no sé com dir-ho, de patiment
pel que fa... Sí, terrorífico, pel... apocalíptico... Terrible... No, i bueno, comencem pel Nàstic, que semblava que l'efecte aquí que va donar resultat una jornada, però vaja, aquest partit, Dani, entra dins de les travesses per perdre. Veig que t'abones a la premissa de los últimos eran los primeros, no? Comencem amb el Nàstic. Exacte, sí, sí. Sí, sí, derrota contra el Saragossa, no, contra el Màlaga, perdó, ja m'anava un altre partit. Derrota contra el Màlaga 2-0, la veritat que el Nàstic està en una situació... En el bueno, pozo, no? Ja jo... del Pou no es pot estar. Clar, jo crec que preocupant. Sí que és cert que més a baix no pots estar, només et queda anar cap endavant, però la situació és bastant complicada. És la part positiva d'anar últim, no? Sí, semblava que començava que bé ja amb Enric no i Martín, sí. però... Sí, la veritat que ben poc va generar el Nàstic. I ara tenim un... Escoltarem el que va dir Enrique Martín a la sala de premsa de la Rosaleda. A la pregunta de ¿ha visto usted alguna mejora respecto a los anteriores partidos? Que la primera, pum, en la frente, ¿eh? Escoltem al mestre, ¿no? I va dir això. Yo sí, sí que he visto que bueno, hemos estado ahí vivos hasta el último segundo. Es verdad que enfrente tendríamos un gran equipo, pero bueno, volvemos otra vez a tener, yo diría que dos errores en que se nos ha ido el partido, porque bueno, si bien el Málaga ha tenido más posesión en algunos momentos, bien, es normal también, está en casa, tiene buenos futbolistas, pero yo creo que hemos defendido con orden, hemos estado ahí y bueno, no es fácil tampoco el hacerle pupa a este equipo. Claro, como que justifica, que... ¿no? Al Málaga, es claro. Como, bueno, jugamos contra uno de los equipos top de la categoría, ¿no? Posem en context, Nàstic, últim de la categoría, acaba de perdre i el to és, bueno, bien, no le hemos podido hacer pupa. A mí me ha sorprès molt això, ¿eh? O sigui... No, però saps allò, m'ha recordat el que deia el Juan, de que li faltaven garra als seus jugadors, sí. I tal, però aquest 100%. Sí, però... Aquest tio que has guanyat, hagués perdut, diria el mateix. Enrique Martín és un home que et sorprèn d'aquesta manera. És capaç de sacsejar i de cridar i de rabiar-se. No, i veure'm a la presentació dir que igual si la llama Osasuna i després té aquesta altra cara de tranquil... No sí, sé, pausat, no sé com ha de ser la convivència. Però jo tinc una mica la sensació de que me la resbala todo. O sea... Bueno, el missatge clau, el que volia enviar era la pupa. Perquè, de fet, sí. Remata la roda de premsa amb aquest missatge. Nosotros yo creo que en definitiva hemos estado aseaditos y bueno, nos ha faltado quizás pues el haber hecho un poquito más de pupa. A mí el que em dona la sensació, Dani, i de fet ho va dir a la roda de premsa quan va entrar, va dir: a veure, la meva intenció és estar al Nàstic, però si acabo la temporada, després em quedaré el juliol a Salou i després ja veurem a veure el que passa, no? Vol aprofitar l'estança aquí a Tarragona i a veure què és el que succeeix amb l'equip. Sí, sí, ja vam dir que era un personatge i a part físicament és una barreja entre Quique San Francisco i Mick Jagger, per tant... És però jo li veig part, més a Quique San Francisco, però clar, és que estem parlant de dos personatges que sí que tenen mala llet, aquest és com estovat, no? Sí, però jo crec que ha de punxar, perquè, com deia el Juan Romero, ha de punxar per treure, però té plantilla per treure, però, noi, està última posició i s'ha de tirar endavant, això. La propera jornada, Dani, del Nàstic? La propera jornada, Nàstic-Almeria, dissabte a les 4 de la tarda. Clar, és que ara mateix el Nàstic és últim amb 9 punts i a 4 punts de la salvació, que ara mateix la marquen Tenerife i Lugo. Però si estem parlant d'un equip amb urgències, jo diria que la cara més amarga, jo diria que encara que el Nàstic, és la del Reus, perquè no només està passant per una mala ratxa de resultats, sinó que pateix una crisi econòmica. El Reus Deportiu, amb nòmines de jugadors i entrenadors pendent, de fet porta 2 mesos sense pagar entrenadors i jugadors al Reus Deportiu. Caram. I... clar, estem parlant de que als 3 mesos d'impagaments els propis jugadors poden denunciar al propi club i quedar lliures en el mercat d'hivern, tenint en compte que és un equip que ara mateix té 16 fitxes pel primer equip.
Ostres, així que... No, però jo això no ho he vist, jo crec que no ho he vist mai. Sí, 16, equip, 16 fitxes del primer equip i està tirant del Reus B, equip que recordem que està a la tercera divisió, per completar les convocatòries. Clar, i això se li suma... I això no té allò d'Isaac Cuenca allà sí, penjat, o s'ha solucionat això? No s'ha solucionat, o sigui, Isaac Cuenca de moment no pot entrar dins del Reus, sumat a tot això, que dins d'aquestes 16 fitxes hi ha baixes. El que sí que fa és entrenar-se o no? Isaac Cuenca sí que s'està entrenant per agafar el to físic i si algun equip el crida, doncs poder estar disponible, però no està jugant a cap equip actualment. Això perquè fa la plana més aviat de despatxos. S'està intentant arribar a un concurs de creadors, a veure si realment doncs, poden reflotar una miqueta l'equip o trobar un fons d'inversió per, com a mínim, subsanar aquests pagaments pendents. S'està parlant d'una cosa, el propi president ho ha dit, d'intentar, com a mínim, cobrir un d'aquests dos mesos d'impagaments, perquè, clar, corre el risc no només de perdre jugadors, sinó però, de... Però que baixi directe, no? No el poden anul·lar. Ja, si no, però no és l'objectiu del Reus. Home, ja m'imagino que no és l'objectiu. Llavors, intenten buscar una solució quan abans possible, perquè ja se sap que arribar a la segona divisió no és gens fàcil, no? I pel que fa a la plana esportiva, tot va relacionat. Crisi econòmica amb crisi esportiva, amb un Reus, que sí que és veritat que va perdre aquesta jornada 1-4 davant de l'Extremadura, resultat molt contundent tenint en compte que l'Extremadura estava per sota la classificació que el Reus, i va començar guanyant amb el gol de Ricardo Bad, amb una bona assistència de Linares, però l'home del partit, sens dubte, bueno, van ser dos. Un, que coneix molt bé el Reus, que és Rodri, que és l'actual entrenador de l'Extremadura, i el segon és Enric Gallego, jugador que s'ha incorporat aquesta temporada a l'Extremadura, procedent del Cornellà, que precisament és el pitxitxi ara mateix de la Lliga 1-2-3, porta 6 dianes i 3 de les 6 dianes les ha fet en el partit... No, 4 de les 6 dianes les ha fet en el partit contra el Nàstic. Protagonisme total d'aquest Enric Gallego. També protagonisme per part de Barón Aceitón, que és un àrbitre doncs, que... No tenim el tall, però que Xavi Bartolo s'ha queixat, és més, ha dit que, sisplau, no torni a pitar com mai es més. Diu, com es diu? Barón Aceitón. És top de noms, eh? Sí. Hòstia, que no torni a xiular mai més al Reus, perquè, de fet, en el partit del Molinón el va penalitzar molt amb dos penals inventats, i en aquest acusava Xavi Bartolo doncs, que hi ha una possible falta en el primer gol que acaben donant per vàlid per part de l'Extremadura. De totes maneres, no hi ha excusa, sí que és veritat que l'equip ha empitjorat moltíssim en registres defensius i podria haver sigut encara més greu aquest resultat si no arriba a ser per un Edgar Badia que demostra jornada rere jornada que jo crec que el Reus se li queda curt perquè és un dels millors porters d'aquesta categoria. I ara ve doncs, aquesta situació, no? Tot això reflexat amb aquests 4 gols d'Enric Gallego situant el Reus 19è amb 13 punts, que són els mateixos que Tenerife i Lugo, que són els que marca la salvació, però per aquesta diferència amb l'Average, doncs és el quart per la cua, que és el que doncs, el primer equip que estaria en zona de descens. Per la seva part, el proper diumenge juga a les 6 a l'Oviedo Reus, però abans d'acabar amb la secció del Reus, m'agradaria escoltar una miqueta un tall de Xavi Bartolo, que és el clar exemple de com està vivint la situació el Reus ara mateix en aquest moment. Sí, jo és el moment, potser el dia que he vist el vestidor més cap baix. Jo crec que hem iniciat el partit amb l'esperança, amb la convicció de que si fèiem les coses bé el podíem tirar endavant. Sabíem de les dificultats de qualsevol partit amb aquesta categoria, encara que l'Extremadura hagués canviat d'entrenador, però sabíem que si fèiem les coses bé, això segurament avui podria ser un dia per poder guanyar a casa davant dels aficionats. Jo crec que la dinàmica està bona. Al final ha acabat com ha acabat, amb un 1-4 molt contundent i la realitat és que el vestidor avui és el dia que potser ens costarà una mica més d'aixecar-nos pel proper partit. Doncs un cop dur, ja ho hem escoltat, Xavi Bartolo, que no troba la solució, i és que ara mateix l'equip encadena 5 partits sense guanyar i jo crec que era massa el que estava fent el Reus, tenint en compte doncs, el que acabem de comentar. No, és que realment té molt, molt mèrit el que està fent Xavi Bartolo, vull dir, ara ha perdut aquest, però dir, porten 2 mesos sense cobrar, els teus jugadors. Tu portes 2 mesos sense cobrar com a entrenador. I a sobre has de sortir i intentar defensar i intentar motivar els jugadors, que evidentment com van motivats? Zero motivació.
Dona motivació amb moltes baixes, amb 16 equips de, amb 16 jugadors del primer planter, però potser en disposes de 11, es va completar la convocatòria amb jugadors d'un equip que ara mateix està a la tercera divisió. Sí, sí. I que quan surten ho donen tot i estan competint, o sigui, més no es pot demanar. Ara no, sí, no. El que es pot demanar és que els paguin, per pobrets, no? I que, bueno, que per el Reus torni, doncs, a sortir d'aquesta situació tan dolenta que té ara mateix. És una situació complicada, li donem també molts ànims als equips catalans de segona divisió, també el Nàstic, que potser en quant a la part institucional no té tants problemes perquè és un equip més històric, però té molta feina per fer aquest Reus Deportiu i crec que té jugadors, no amb la qualitat potser del Nàstic, però jugadors interessants que s'haurà d'anar seguint. De fet, la temporada quan puja a segona divisió amb Nacho González, l'actual entrenador del Depor, i aprofito també per comentar que aquest partit en joc, és una molt bona promoció de jugadors que sí que és veritat que són fitxats d'altres equips, però que aposta molt per la cantera. I el Reus, com molts equips de Catalunya, doncs aposten, però realment on s'ha vist aquest salt de qualitat i on s'ha vist la necessitat i realment doncs, aquest moment per aprofitar i donar pas als més joves ha sigut aquesta temporada. I no sé si volies comentar alguna cosa més, Josep, per part del Reus. No. Jo crec que ara comencem. Anàvem bé de temps, ara potser comencem una mica justos. Potser sí, podríem anar a titulars. Doncs vinga, anem als resultats. Titulars els hem passat, anem als resultats. Estem ben comunicats, però lluny del soroll. Sempre al teu costat. Resultats. Doncs anem amb els resultats, que no titulars, de segona divisió, jornada 14. Les Palmes 2, Granada 2, Màlaga 2, Nàstic 0, Reus 1, Extremadura 4, Osasuna 2, Tenerife 0, Saragossa 2, Mallorca 2, Oviedo 2, Sporting 1, Numancia 1, Rayo de Majadahonda 2, Córdoba 1, Cádiz 3, Alcorcón 1, Elx 0, Albacete 1, Lugo 0 i el partit que s'està jugant ara mateix, Almeria-Depor, Dani. Minut 66, 0-0. Right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. Bé, doncs avui sí que ens han quedat uns minutets un pel curs, però anem amb les votacions finals, a veure, que tampoc dona per massa. Clar, tampoc és que estava despedint el programa i falta la millor part, i a més votem. No l'estic acomiadant. Deia que anem bé de temps, tenint en compte que hem de triar entre 5 jugadors a aquesta jornada i en descartem un. Clar, és que perfecte. Per votació popular. Aquí hem de debatir, hòstia, una feinada aquí. Sí, doncs precisament aquesta setmana, tenint en compte doncs, que no hi ha hagut compromisos per part dels equips de primera divisió catalans i que els de segona divisió han sigut més aviat un desastre, el ple és de Sant Quirze. I els noms proposats per aquesta setmana són els següents. Vinga. L'acord està repartit entre el femení i l'amateur B, que han sigut els clars guanyadors d'aquesta jornada, i posarem com a noms proposats Susana, portera del femení, Diana, jugador de la del femení, i per part de l'amateur B, jo crec que hi ha dos jugadors que està clar, i el tercer, el Dani, va hagut de donar un cop de mà, però crec que és bastant merescut. Jordi Massaguer i Foliqui, com a completant aquest 4, i el cinquè en discòrdia, que crec que és molt merescut per la trajectòria, sobretot pel que ha explicat l'Andrés, que s'està guanyant minuts i que està demostrant un canvi en el terreny de joc, és Martí Usart, que el proposarem com a cinquè nom. A partir d'aquí, com bé sabeu, votació democràtica, en descartem un. Puc fer un repàs? Tenim Susana i Diana, del femení, Massaguer, Foliqui i Martí Usart, del B. Exactament, són aquests els cinc noms, i ara sí, descartem-ne un. Dani? Jo descarto... Va, descarto a Martí perquè Martí ja ha estat a l'enquesta. Sí, està jugant molt bé aquesta temporada i confio en que tornarà a ser-hi. Clar, perquè tots, o sigui, entenc que Diana va marcar algun gol. Diana va marcar... Susana no va rebre ni un. Ah, exacte, és la portera. Llavors Massaguer i Foliqui també devien marcar. Van fer doblet i Martí va ser un dels jugadors destacats del B, no va marcar. Clar, és que... Vale. O sigui, va marcar? No va marcar, va fer jugar. Va jugar els 90 minuts i la veritat és que està molt bé. I destacat per l'entrenador.
també s'ha de tenir en compte. Ah, vaig jo ara, no? Sí, sí, vale, sí, Josep, jo sóc l'últim. Ja, ja ha rebut la carícia l'entrenador, nosaltres ara li donem a alguns altres el capote, no? Hòstia, és que amb aquests raonaments, que hem fet, i a més dient que ja ha sortit alguna altra vegada, jo també faig fora el Martí. Veus, vaja, ja és, a dir, és a dir, digue-ho en altres maneres, que és el Dani té raó, no? Sí, vale. I vaig a roda. Vale. Doncs, clar, la meva votació ara mateix no serveix per res, per tant, el top 4 d'aquesta setmana és Jordi Massaguer i Foliqui de l'Amater B i Diana i Susana del femení, del primer equip femení del Futbol Club Sant Quirze. Doncs votació que tindreu disponible a partir de demà al Twitter de l'últim maig i que anirem fent seguiment a través de les xarxes socials. Josep, ja veus que estem on fire, estem a tot arreu. No? Sí, no parem. No? I a més estic molt content que el monogràfic del Sant Quirze ha durat moltíssim. Sí, o sigui, jo no m'esperava omplir una hora i 10 minuts o així i molt bé, molt bé. És una bona entrevista per tenir en compte, la podreu escoltar per ràdio, la podreu veure també per la televisió del Futbol Club Sant Quirze, televisió de Sant Quirze del Vallès, més aviat amb els companys d'Esports Live TV, per tant és una bona oportunitat per a aquelles persones que encara no s'han reenganxat al Sant Quirze, fer-la 5 cèntims no, perquè seria massa resumit, poder veure una entrevista extensa de quins valors i què és el que vol transmetre el Futbol Club Sant Quirze, i una bona oportunitat perquè també us animeu, o que l'audiència s'animi a veure els partits del Sant Quirze. Doncs bé, tot plegat, ara sí que ja posem el punt i final al programa, i et cedeixo l'honor, Josep, perquè sempre et queda molt bé aquesta coletilla final. És que és espectacular, el nom del programa va estar fet per tenir aquesta coletilla al final. Doncs vinga. Et cedeixo els honors. Que l'audiència recordi que el darrer partit de la jornada següent es juga a l'últim maig a Ràdio Sant Quirze. Doncs res, bona nit, fins al proper dilluns i esperem que heu gaudit d'aquesta hora i mitja de programa. Fins a reveure. Adéu, adéu. Adéu. M'encanta perquè jo tenia dubtes de fingiria en una hora del Sant Quirze. I un altre cop hem tornat a demostrar que aquí arriba el Quirze.